com cada vespre la tavernera encisadora. Espera el galant que com cada nit l'ha d'enamorar. Hòstia, m'he de fer un altre personatge, no? Me'n faré tipus una, ja veuràs. Que no te guardes. Calla ese viejo lesbiano. Aquest mira l'Auroplay. Hem de fer la barqueta merda, no? Per travessar, doncs. Sí. Hòstia, la gràcia volta... Ei, aquest nano? És un nen, no? Què dius, un nen? Què és un això, tio. És que és super enano al teu costat. Sí. Mira, un cavall que vola. Tio, ja matem aquest bitxo, no? M'ho cago en Déu! Sonat! Ja l'estàs liant, Willy! Mirem! Ah. Un altre! Hòstia, m'ha tocat. Ajuda! Una tia amb bigoti. S'ha fet una tia amb bigoti. Sí, sí. Sí, però calla que... Aquí hi ha vaixells patats, eh? Sí, sí. Aquí ha passat algo. Anem a recuperar el nostre vaixell, que està allà tirat o què? Jo aniria a una illa, perquè és que jo d'aquí poc marxaré. Per el que hem fet per pujar ràpid, Willy, bueno, per pujar ràpid, com que ni ell ni hem jugat per la tarda, hem deixat el personatge quiet i hem pujat fins al màxim. Per estar viu et dona experiència. Serà un problema, eh, trobar un lloc on ficar-nos. Joder, quanta estona de fer això. Per què són? Per marcar territori al mar. Pel territori. No et moguis ara, no et moguis. Ui. Ha canviat el color. Ara. Sí. No fotis que estem a un bioma de merda. Aquí també ve el sol, eh? Aquests són de color groc, eh? Són més forts. Mira aquest verd. Podria ser. 25.000 i aquests? 76.000. Sí, sí, és el que tu dius. És pel color. Posterior. No veieu com una cosa vermella a l'illa? Sí. És com una boira vermella. Una barqueta de merda, també. 4. 5, 6, joder, quants porcs hi ha aquí? Jo el barco. Ja ho he fet. Hola! O sigui, el barco m'ha superat a nivell, ja, cabrón. Això està patat, eh? Però, tio, és que no hi ha cap puto puesto, joder, col·lega. És veritat, hi ha una casa. Una casa flotant. What the fuck? Què està passant allà baix? Què està passant? Què és allò tan gros? Hi ha una puta batalla allà d'algú molt gros. Un cocodril. Tenen un rinoceron de muntura, els fills de puta. No tenen bandera, aquests, eh? Vale, has de seguir, això ara. No gira una puta merda. Hola, m'he cagat. Hòstia, que moro, tio! De què? Per falta de vitamina. Una altra vegada, Guillem! Tres dies, rea! Ens hem encallat! Som uns losers! Oh, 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 oh. Ei! Com? Hòstia! En qualsevol moment... Morrer, joder! Morrer! En qualsevol moment moro! Anem al server aquell de per 15, ai, de per 5! No, tio! Això és una basura, Guillem, tio. Seguim recte. Que no podem estar 15 hores per trobar un lloc on ficar la base. Sí que podem. Tio, aparquem aquí. I entrem a dintre. Hi ha 10.000 barquetes petites. Sí, sí, això és la nostra zona. Però vinga, aquí. Apa, vinga, tira. Aparquem aquí. I hi ha dos tios. Aparquem aquí els mateixos. Atropella'l, atropella'l. Van amb sobrepès els primos. Piu, busca que no us vegin. No, a mi no m'han vist, eh? Estira't, joder! Ara, no puc. Com va fer mort d'estirar, tio? Que pitjor si tenen va.
Ara, els T-Rex. Anem al mig de la selva, va. Veure, deixa, mi, que... One sec, do you guys have an air to stay yet? Do you like one? Because you guys can stay. Well, no. Jo els dic, vitamin? Please? Som vitamin. Do you have vitamin, man? Ah, vine, quina, vine. Mikar! Vine, aquí, això d'aquí, agafa això d'aquí. Això d'aquí. Mira quin tio més raro. Un puto tarat. Es más chulo que los monos, tío. Tú también. Te has dado por todos, tíos, ¿eh? Mira, hay una caseta aquí. Knock, knock. Hola, buen día. Le volía vender una enciclopedia. Que me abre la puerta, sisplau. Hostia, un cocodrilo. ¡Avanza a mí! ¡Correu, correu, correu! Seguia el Willy, tio. Hosti, així l'aigua, que m'estic a punt de morir de set. Tu estàs a punt de morir de tot. Mec, mec. Mec, mec. Hòstia, ens podem calar. Hòstia puta, colar aquesta vivienda. I com surts? Listo, que és un listo. Mira, Bilberry. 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 Que no he sentit que és. Ja, però joder, és... Corre, no et paris! No puc córrer més! O sigui, estic pintant, però em toca igual. Moro. Però tio, què és aquesta puta merda? Corre, cony, ha tardat a callar-se. Ha tardat a callar-se. Tio, corre massa, tio. És el level 2. Segur que se'l poden... Segur que se'l matava, tio. A veure què. Guim. Molt oficial i molta polla. Vale, un lleó. Ja em tiro jo a la teva boca, tranquil. Ah, que m'ha agafat amb la boca! Sí. Que m'ha agafat! Que algú m'ajudi, que m'ataca un lleó! Ajudeu-me! Help me! Bueno, tios. Vaig bé. Help! Help, un llac! He trobat un llac! Em quedo suïcidat aquí mateix, a la puta. Que merda, tio. Amb tanta gent no es pot.